Vegi, avui ets l'únic que ha marcat un gol realment de l'Hospi i a més un golaç. La veritat que sí, hem marcat dos gols gràcies a la seva ajuda, però bueno, ja em tocava marcar, portava moltes jornades sense marcar. La setmana passada vaig marcar amb la selecció catalana amateur, però amb l'Hospi Neret no m'entrava el gol. Però jo crec que ara a partir d'aquest gol faré molta confiança i jo crec que a poder marcar. Fins i tot el gol t'ha costat, perquè primer el pal, després has agafat el rebuig i finalment sí que ho has aconseguit. Sí, la veritat és que estic acostumat a fer jugades d'aquestes a l'Alon, però mai acabava, o era el pal, o anava a la dalt, i només quedava la jugada bonica, però clar, si no acaba en gol no queda en res. Però avui, mira, ha tocat el pal i he dit, tinc que arribar així com sigui. Mira, m'he tirat aixecant la cama ja i mira, ja he entrat a porteria. Parlant una mica més de l'equip en general, avui un partit que potser l'Hospi no ha estat del tot bé, no ha estat del tot ficat, sobretot al principi potser. Arrel del gol seu sí que l'Hospi dona un pas endavant, però encara falta fer un partit 90 minuts complet. Sí, la veritat és que no hem sortit molt bé, perquè ells de la primera jugada de partit han estat a punt de marcar. Sergi Puig ha fet una bona parada i bueno. A les pèrdues de pilotes que hem tingut, ells eren molt ràpids, sobretot en Pol, que el conec i és un avió, i van anar també molt ràpids i a la contra es feia molt mal. I la segona part hem començat així igualment, fins que ens han marcat el gol, d'una rada nostra, la sortida de pilota, ens han marcat el gol i ens hem espavilat i mira, crec que és la primera vegada que es posen en contra i aconseguim remuntar el partit i jo crec que això ens donarà molta confiança, perquè el partit d'avui era clau. Ha pinxat l'Escó, l'Espanyol ha guanyat, però ha patut el camp del Prat, ja ha costat molt i jo crec que ara diumenge ens jugarem allà a la vida. És el duel de titans, jo crec, per ahir. La pregunta és clau precisament perquè ara teniu Espanyol bé aquest diumenge, Asco la setmana vinent toca el Tourmalet, parlen de ciclisme, per tant complicat i evidentment avui era guanyar per confiança per l'Espanyol. Sí, avui era molt important guanyar, ara em sembla que hi traiem 7 o 8 punts també al quart classificat i els altres estan allà amb 22 i 21 punts, ara tenim 29, estem allà dalt i ara que hem superat l'Asco, jo crec que hem intentat mantenir aquesta segona posició i si podem retallar punts a l'Espanyol el diumenge, doncs millor. Vale, muchas gracias.